Oriol Junqueras, candidat d'Esquerra Republicana de Catalunya a la presidència de la Generalitat de Catalunya. Bona nit a tothom i gràcies per donar-me l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres. Em disculpo pel retras, veníem d'una manifestació que fèiem a Barcelona a favor de l'ensenyament públic. Començo amb alguna obvietat, diguem-ne. Aquests dies molts de nosaltres estem molt contents i al mateix temps estem molt preocupats. Estem molt esperançats i al mateix temps ple d'inquietuds i d'incerteses. I és normal que sigui així. Estem molt contents i estem molt esperançats perquè tenim la sensació que estem més a prop del que havíem estat mai de molts dels nostres somnis. I alguns d'aquests somnis fa molts i molts anys que els sentim. Jo, com ara deia l'Isaac, jo soc independentista de tota la vida i no tinc cap record previ a ser independentista. Jo continuaria sent independentista encara que l'estat espanyol fos l'estat més democràtic, més pròsper, més just i més simpàtic del món, i que quan els seus polítics sortissin a la tele ens fessin riure, no sense voler-ho com ara, sinó amb la intenció de compartir amb nosaltres la seva simpatia. Per tant, jo estic molt content. Cada vegada que durant tants i tants anys hem fet una manifestació a Barcelona l'11 de setembre i érem pocs, molts menys els que hauríem volgut, el nostre somni és que algun dia n'hi haguessin milions, i aquest somni es va fer realitat el passat 11 de setembre. Per tant, estem molt contents de poder compartir projecte amb molta gent d'aquest país, estem molt esperançats perquè tenim la sensació que tenim la possibilitat de culminar aquest somni secular, aquest somni que abans ha tingut molta altra gent i que malauradament no ha vist fer-se realitat. Per tant, estem molt contents amb això. Però també estem molt preocupats. Estem molt preocupats i no ens falten raons per estar preocupats. Avui sortien enquestes de l'atur. Segons l'enquesta de població activa, en l'últim any s'han destruït 100.000 llocs de treball i se n'han perdut més de 200.000. No només la gent que s'ha quedat a l'atur, sinó gent que ha deixat de treballar i que no ha estat substituïda en el seu lloc de treball. Tenim uns 840.000 aturats a Catalunya. 840.000. Tenim gairebé 300.000 aturats que han esgotat les seves prestacions i que, per tant, segurament són aturats de molt llarg recorregut. 2 anys, 3 anys, 4 anys. Alguns del meu municipi, Sant Vicenç dels Horts, al mig del Baix Llobregat, que fa 5 anys que busquen feina i no troben. Més de 100.000 famílies sense cap mena d'ingrés. 60.000 famílies que estan a punt de perdre o ja han perdut casa seva. I per tant, és normal que estiguem molt preocupats. Empreses, alguna que tanca cada dia, autònoms que pleguen cada dia, i per tant tenim la sensació que no podem perdre el temps, que no s'hi val a badar, que això de la independència no només hi tenim dret, que hi tenim tot, no només és molt bo, que és molt bo, sinó que a més és molt urgent. I que cada mes que passa i que encara no som independents és més deute públic que acumulem a la motxilla de les nostres institucions, són més empreses tancades, més autònoms que pleguen, més treballadors que perden la seva feina, més botiguers que tanquen la seva botiga. I que per tant no hi podem perdre el temps. A nosaltres ens agrada parlar clar. No sé si sempre aconseguim parlar clar, però ho intentem sempre. De fet, moltes vegades ens han criticat perquè dèiem que parlaven, altra gent deia que nosaltres parlàvem massa clar. Però ens agrada parlar clar perquè ens sembla que és molt important que la gent ens entengui, perquè ens sembla que ens hi juguem molt, que ens hi juguem el futur del nostre país, de la nostra societat, de la nostra gent, i per tant, insisteixo, ens agrada parlar clar. Nosaltres volem la independència. Farem tot el possible per assolir-la. I quan falti un mil·límetre per arribar-hi, continuarem combatent per aconseguir-la plenament. No ens conformem.
firmarem en res que no sigui la independència del nostre país. Fa tants anys que hi somiem, que hi treballem, que la sospirem, que no ens conformarem amb res que sigui menys que la plenitud nacional del nostre país. Volem ser un estat com qualsevol altre estat del món. Ni més ni menys. No ens mereixem ni una mica menys, ni una mica menys del que es mereix qualsevol altre. Volem un estat com tenen els holandesos, els danesos, els suecs o els finesos. El volem perquè hi tenim dret. Insisteixo que jo continuaria sent independentista sempre i en tots els casos. El volem perquè hi tenim dret, però el volem també perquè el necessitem i el necessitem amb urgència. Necessitem les eines pròpies d'un estat per ajudar la nostra gent, per ajudar les nostres escoles, per ajudar els nostres hospitals, per ajudar les nostres empreses, i no hi volem renunciar a aquestes eines. Pot ser que algú ens digui, de fet ens ho diuen, que caldrà anar a poc a poc. Ens diuen que atès que això de l'Estat és tan important, cal fer-ho a poc, perquè les coses delicades cal fer-les a poc. No us ho cregueu. No us ho cregueu. Hi ha coses a la vida que per fer-les bé s'han de fer una sola tacada, perquè si no, no tens mai l'oportunitat de fer-les. No és veritat que primer haurem de fer totes les estructures d'estat possibles per després ser un estat, perquè hi ha moltes estructures d'estat que mai les podem tenir si no som un estat, si no fem una declaració explícita davant del món de que volem ser un estat. Mentre el procés de negociació sigui un procés en el qual nosaltres ens asseiem en una taula i l'altra part, si és que s'hi vol asseure, perquè sovint no s'hi vol ni asseure, l'altra part sigui jugador i jutge de la partida, jutge i part de la partida, la perdrem sempre. No pots guanyar contra el jutge que et jutja. No pots guanyar contra aquell que no té cap escrúpol de canviar les lleis tantes vegades com li convé. I per tant, ens hem de seure a la taula. Però ens hem de seure a la taula de les nacions lliures. Ens hem de seure a la taula parlant d'igual a igual amb els que tenim davant. I si algú ha de fer d'àrbitre, no ha de ser l'Estat espanyol, perquè sempre ens ha jugat en contra. Si algú ha de fer àrbitre, ha de ser la comunitat internacional, han de ser les institucions europees, perquè en aquesta partida tindrem opcions de guanyar. El nostre país, enmig de tots aquests símptomes terribles per la nostra economia, que ens fan estar tan preocupats, l'atur el més clar de tots ells, al mig de tot això, també és veritat que el nostre país, que la nostra societat, que tots nosaltres, hi ha coses que les fem molt bé. Continuem exportant molt i molt bé. De fet, les nostres exportacions en els últims 3 anys han passat de valdre 50.000 a 55.000 milions. En els últims 3 anys, enmig de la crisi, les nostres exportacions sempre han crescut més de 2 dígits, sempre més del 15%. Ho fem molt bé. Fem molt bé la recerca. Fem molt bé molts àmbits de la nostra societat. Necessitem reforçar aquests àmbits que ara estan en perill. Jo sóc professor d'universitat i continuo almenys fins la setmana que ve donant classes a la universitat i guanyant-me la vida com a professor d'universitat. Hi ha universitats a Catalunya que estan pagant les nòmines dels seus professors a base de treure els diners dels projectes de recerca. Hi ha universitats a Catalunya que estan pagant les nòmines dels seus professors executant pòlisses d'assegurança que ja no podran assegurar, ja no podran realitzar mai més. Pateixen els nostres professors i els nostres alumnes que aquest any han vist com els pujaven les matrícules un 60%. Pateixen els nostres mestres de primària i d'infantil, els nostres professors, els nostres autònoms, els nostres petits empresaris, els nostres treballadors i els nostres aturats,
pateixen els nostres botiguers, els nostres metges, les nostres infermeres. No ens ho mereixem. No ens mereixem patir com patir. No ens ho mereixem perquè fem un esforç gegantí, perquè paguem molts més impostos dels que després es queden en el nostre país, perquè paguem el tercer IRPF més alt del món, després de Suècia i Aruba, el tercer IRPF més alt del món el paguem els ciutadans d'aquest país, les classes mitjanes i treballadores d'aquest país. Paguem un IVA abusiu. I aquests impostos que graven la renda de les nostres classes mitjanes i de les nostres classes treballadores, i aquest IVA que grava el nostre consum, perjudica greument la nostra economia, la fa més petita, la contreu, envia la nostra gent a l'atur, deixa els nostres autònoms i els nostres empresaris i els nostres botiguers sense futur. Nosaltres hi vam votar en contra, i estem en contra i farem tot el possible per rebaixar aquests tipus impositius que escanyen a la gent que més treballa i que més ho necessita. I estem disposats, i volem, i ho desitgem, reequilibrar l'esforç fiscal d'aquest país. I estem convençuts que hi ha sectors que encara poden fer un esforç, com per exemple els bancs. I proposem un impost sobre transaccions financeres. I això que nosaltres proposem, no ho proposem només nosaltres, sinó que també ho proposa el Parlament Europeu. I a Europa ho van votar els verds i els socialistes, els liberals i els demòcrates cristians. El que nosaltres proposem és seriós, és rigorós. Proposem un impost sobre transaccions financeres que paguin els bancs, que pel cas de Catalunya, seguint el model aprovat en el Parlament Europeu, voldria dir 900 milions d'euros. 900 milions d'euros que hauríem d'aprofitar per fer un esforç en aquells àmbits que ens han d'ajudar a sortir de la crisi. Per exemple, la connexió ferroviària amb ample de via europeu amb el port de Barcelona, amb l'aeroport de Barcelona, amb el port de Tarragona. Per exemple, ajudar les nostres empreses a exportar a Terrassa i a tot Catalunya i a Sant Vicenç dels Horts, al meu poble, hi ha empreses que exporten a tot arreu. Empreses que exporten a Rússia i a Austràlia, a Xile i als Estats Units. I que quan han de vendre una màquina es troben que un competidor seu, en aquest cas, per exemple, alemany, juga amb avantatge, perquè el govern d'Alemanya li paga la venda a l'empresa alemanya i és el govern d'Alemanya qui s'encarrega de cobrar al client rus, australià, xilè o nord-americà. Les nostres empreses no ho poden fer. Han d'internalitzar els costos de finançament d'aquesta venda. Les nostres empreses juguen amb desavantatge i nosaltres paguem prou impostos com perquè el nostre sector públic ajudi a les nostres empreses i els nostres treballadors. Per tant, un esforç en infraestructures, un esforç a l'hora de finançar el nostre sector exportador, un esforç en l'àmbit de la innovació i de la recerca. Recordeu que l'Estat espanyol ocupa el lloc 98 del món, 90, i en canvi Catalunya ocupa el quart lloc del món en recerca per càpita i només ens superen Suïssa, Israel i Suècia.